Jordi Bianchotto, com estàs? Molt bé, encantat d'estar aquí amb tu. Benvingut a la Casa dels Periodistes. Sí. Avui, quan pensava que havíem de fer aquesta conversa, em preguntava quantes vegades has vist escrit malament el teu cognom? Escrit i pronunciat. I pronunciar, no? Com es diu? Bé, en realitat jo ara acabo de caure en un parany, perquè jo no parlo italià. El meu cognom ve d'un besavi piemontès. Crec que es pronuncia una cosa com ara Bianchotto. Bianchotto. Sí, la doble T marcada Molt bé. i Bianchotto, sí. Clar. Però bueno, molta gent en diu Bianchiotto, Bianchotto, Bianciotto, No, clar. M'ho he pensat, perquè quan veia el cognom dic, hosti, segur que se'n deu haver trobat de molts estils. Quan la gent parla de Bianchiotto, jo et diré Bianchotto, que és com t'hem dit sempre, Bé. I com et diuen a la ràdio quan t'anuncien. Sí. Què ha dit avui el Bianchotto? O de qui parla avui? Parlen del crític musical i moltes vegades s'obliden del concepte periodista musical. A tu això t'emprenya? Que se't parli de tu només com a crític musical i s'obviï la paraula periodista? No, per nyar-me no. El que passa que és veritat que jo crec que el que faig és mig crítica, mig crònica, Val. perquè no estic en la línia de simplement dir el que m'ha semblat al concert, de fer així o fer així, no? Sinó crec que s'ha d'informar també el lector del que ha passat allà, no? I explicar una mica el repertori, explicar què presentava l'artista, el concepte del concert, com ha ressonat també entre la gent, l'encaix a l'auditori, i sí, informar i també amb un punt d'opinió. Tu des del primer moment que vas començar a dedicar-te a això al periodisme ja tenies clar que ho enfocaries cap al món de la música? La veritat és que sí. Jo, de fet, recordo que a COU ja et feien la típica pregunta de què vols fer a la vida i jo vaig dir a la professora, una mica consternada, que jo volia ser periodista musical. I, de fet, em va preguntar què és això, que també és una pregunta una mica estranya de fer, perquè crec que és bastant obvi, no?, que és un periodista musical. Periodista cinematogràfic està molt clar, no? Sí. És musical també, no? És el mateix escriure de música, no? Per tant, ho tenia força clar. Però per què? Perquè ja eres una persona que consumia molt... Sí, revistes musicals, sí, o sigui, amb 14-15 anys ja estava molt emmalaltit de música, de rock sobretot, de grups de rock i de descobrir revistes musicals i de submergir-me en aquell món i amb moltes coses que desconeixia, molts noms que per mi eren enigmàtics, gèneres musicals indesxifrables, però curiositat per saber el que era tot allò i arribar fins al final i, en fi, era això. Sentir música i llegir revistes musicals més o menys al mateix temps era el meu hàbitat predilecte quan tenia 15, 16 anys. O sigui, tu t'enfocaves en un grup i llavors intentaves buscar informació de tot allò que tenia a veure. Exacte, que en aquella època preinternet absolutament, doncs clar, res a veure amb ara, no? I amb què o sigui, d'on treies tot? Clar, publicacions musicals i parlar amb amics, potser algun una mica més gran, que sabia més coses. I després començava a haver llibres de música, biografies, enciclopèdies, també anar per aquí. Després, en mica també, una mica més tard, ja comences a anar a fer algun viatge, que sigui a Londres, tornes boig, veient tot el que hi ha allà, no? Botigues gegantines, no? I la teva primera feina com a periodista ja va ser fent això, periodisme musical? Més o menys sí. Bueno, vaig fer alguna coseta com ara ser becari a Ràdio Barcelona. A quina secció? Informatius, amb el Pitu Abril. Home, sí, amb el Pitu. Sí, i tant. Francesc Cruanyes estava per allà també. Sí. I bé, alguna coseta de música vaig fer, crec, allà, hi ha alguna incursió. Però en aquella època, més o menys, vaig començar a escriure una revista musical que es diu encara Popular Uno, una revista de rock que és la més veterana d'Espanya, des de l'any 74, si no m'equivoco, 73. Clar. Després d'allà vaig passar a Rock Deluxe i la meva missió era ficar-me en un diari també, no? Que és el que vaig acabar fent. Tu tenies la sensació que no existia això que feies? O no estava prou explotat i vas veure una oportunitat a nivell de carrera? A veure, quan ets adolescent tampoc saps molt bé com funciona tot. Clar, jo veia revistes musicals i m'imaginava que aquella gent vivia d'allò, no? Cosa que no era ben bé així, no? Llavors sí que m'emprenyava una mica veient crítiques de rock, de crítics musicals dels diaris de l'època, parlo de principis dels 80, que es notava que eren crítics que el seu no era el rock, no? Que venien més del món del jazz o dels cantautors, i això del rock a vegades en alguns casos ho menyspreaven una mica i a mi em molestava. Algú ha d'estar allà parlant de rock, amb una mica més de respecte i de coneixement del tema, no? Sempre rock, al començament, O sigui, tenies molt clar que si tu havies de parlar d'alguna cosa havia de ser el rock. Sí, això també és un tema per parlar-ne, perquè de fet amb els anys el concepte rock ha deixat de ser hegemònic ja a la música moderna. Existeix el rock avui? Clar, no, sí, existeix.
Sobretot amb coses icòniques com ara quan venen AC/DC o Rolling Stones o Bruce Springsteen, que Ja està, mira de qui m'estàs parlant, dels que escoltàvem jo a la nostra època, perquè de noves bandes de rock no n'hi ha. No, n'hi ha, però, bueno, de fet, últimament hi ha hagut una mica de revifalla. Mira, a Madrid, concretament, hi ha una mica de boom amb bandes de rock, de guitarres. Carolina Durante, Alcalá Norte, no sé... No els conec. Sí, aquí han omplert algunes sales, Les Matats, Sant George Club... Però en aquella època parlar de música moderna era parlar de rock, realment. Clar, sí. De fet, també anava a dir una cosa, el rock actualment també, bueno, és un element icònic i es nota amb les samarretes que porta molta gent, que no sap molt bé el que porten a vegades, però samarretes dels Ramones, de AC/DC, de Motorhead, de Joy Division... Et vaig llegir un article justament que parlaves d'això, no? Vostè porta una samarreta de Ramones, però saps ben bé que qui eren Ramones, no? Vull dir, veus nens petits amb samarretes de Ramones. Sí. Qui et va donar la primera oportunitat? Bueno, en música, sí, Popular 1 va ser la primeríssima, any 89. Any 89, Sí, I recordes la teva primera crítica? Sí, els primers temps era bastant dur jo, de fet. De fet, amb els anys he tendit a suavitzar-me una mica. Sí? Sí, fa molt de temps ja, de fet. Però als principis, suposo que una barreja de joventut i de dir aquí estic jo, no? Tendeixes a fer judicis categòrics. I, no sé, em vaig carregar un disc, em sembla, de Rush, un grup de rock progressiu, hard rock dels 70s, 80s. Silencers, tampoc no sé si els vaig deixar gaire bé, bueno, en fi. Com et pots enfrontar a tots els gèneres i fer-ne una crítica sense tenir prejudicis, no? Clar, aquest és un tema. Sobretot és un tema des dels últims anys, no? Perquè ara ha canviat tant el paisatge de les músiques populars, amb tota l'entrada en escena de les músiques urbanes, llatines, tot això. Això ha generat una fractura generacional molt important, no? Totalment. Molt important. I jo cada vegada que faig un article que té a veure amb Bad Bunny o Bad Gyal o la mateixa Rosalía, fins i tot, rebo una quantitat de missatges de gent de la meva quinta que diuen que com puc perdre el temps jo amb això, que això no és ni música, que és una vergonya. Bueno, a veure, alguna cosa hi ha d'haver allà, no? I a més hem de distingir. Jo crec que Rosalía, per exemple, és una gran artista. No? I és veritat, has de lluitar una mica contra els teus prejudicis, perquè tots els tenim, jo també, perquè vinc d'una educació rock o pop-rock clàssica, no? D'una manera d'entendre les cançons, no? I ara n'hi ha una altra molt diferent, no? Sí. En el món de la música i del periodisme musical funciona igual? És a dir, haver d'anar a cobrir una cosa que dius, hòstia, quina mandra anar a fer això, i que no es noti quan escrius sobre això, saps? Jo el que faig és intentar entendre per què allò agrada, no? Quan vas a un concert, per exemple, hi ha un artista, ara el diré, perquè és un artista que em costa, que és Melendi. Vale. Però Melendi, a l'última gira, ha fet 5 concerts al Palau Sant Jordi. En va fer primer 2 i al final de la gira 3 més. Llavors, bueno, si hi ha connotacions extramusicals, hi ha elements pels quals captura la gent per carrils que van més enllà de la música, doncs, bueno, explica-ho, no? Però s'ha d'intentar entendre per què tota aquesta gent és allà i l'aplaudeix, no? I com pot ser que connecti d'aquesta manera? A mi, de fet, em genera curiositat i m'esperona, de fet, a intentar entendre les claus, no?, de per què això funciona. No? Tu, abans d'anar a un concert, sempre intentes conèixer, no personalment, o sigui, després ja veure quina relació hi tens amb els artistes, però intentes escoltar la música que fa, veure què s'ha escrit sobre... O hi vas molt verge, diguéssim, als concerts? No, cada vegada més m'informo més abans, sí. A més, també hi ha una raó, que és que des de fa un temps les cròniques o crítiques de concerts les faig la mateixa nit. Per tant, no tens gaire temps després ja de processar el que has vist i tal, ho has d'escriure sobre la marxa, no? Per tant, has d'anar preparat al concert ja. Les fas al mateix concert? Sí, i des de fa un temps amb el mòbil. Què dius? Jo mateix em sorprenc. Com ho feies abans? Abans cobríem el dia només els concerts molt importants. Palau Sant Jordi i Estadi Olímpic, i ara els fem tots el dia ja. Apolo, Palau de la Música, és igual. I clar, hi ha llocs on no pots anar amb l'ordinador, no et pots col·locar al Palau de la Música a la fila 12 allà amb un ordinador, amb la llum que emet, posant-te a escriure amb gent al voltant, és que t'insultaran, tirant de tot, no? I amb cert motiu. Llavors jo ja vaig amb el mòbil, amb mínim de llum, i vaig escrivint, i intento sempre posar-me en un lloc una mica discret, no al mig de la platea, ja ho saben els promotors, o ho intenten fer. No? Clar. Tu sents que d'allò que escrius em depèn que potser la gent pugui anar o no a un concert o es pugui comprar un disc? Potser una mica, però ara mateix estem en un moment d'una certa confusió amb tot, perquè hi ha tantes veus alhora dient coses i nosaltres som uns més que estem allà, no?
Què et fa pensar que hi ha una confusió? O sigui, explica-m'ho, per què creus que hi ha un moment de certa confusió en el panorama musical ara? Perquè la manera en què la gent consumeix música ha anat canviant molt, les xarxes socials han obert el focus a que tothom pugui opinar, tothom diu la seva, a més, les plataformes també tenen els seus sistemes de recomanació, que et condueixen, si a tu t'agrada això, escoltaràs això altre. Llavors, el paper de prescriptor clàssic, diguem-ne, del senyor del diari o de la revista musical no és el que era. No? I per tant, tu creus que té futur, aquesta professió? És a dir, ara penso en alumnes de tema, periodisme que et vegin i diguin, hòstia, jo vull ser Grianchoto, jo vull fer el que fa ell. Ja. Diries? M'agradaria molt dir que sí, però no n'estic segur, eh? No, però jo no soc l'aleshores pessimista de mena, és pensar que hi hem de ser per desgranar el gra de la palla, no? Clar, I de tots aquests clar. missatges que ens arriben i, bueno, això d'on ve qui ho ha dit, no? Però en el periodisme musical, que fins i tot els propis artistes moltes vegades avancen ja, no?, trossos de cançó, fan connexions en directe, aviam què diuen els seus fans, i de quina manera es pot recuperar el romanticisme de la crítica musical? Bueno, a vegades hi ha discogràfiques o hi ha artistes que el disc el passen abans i tu el pots sentir abans i publicar la ressenya de l'àlbum just el dia que ha sortit. Llavors amb això tens avantatge respecte a la gent, no? Però depèn. Hi ha gent que et tracta amb respecte o amb consideració i gent que no. L'altre dia vam tenir Guns N' Roses a Barcelona i van vetar tota la premsa. Ja, bueno, i això... Bueno, això en un estadi olímpic no havia passat mai. I jo crec que vam fer veure que no passava res i vam anar igualment, cada mitja hora va comprar l'entrada perquè com no s'havien exhaurit, ells no poden impedir que tu parlis del que et doni la gana, només faltaria, no? Sí, per tant, entenc que el que no van fer és acreditar premsa. No van acreditar premsa. Per tant, el periodista musical que volia anar-hi s'havia de pagar l'entrada. S'havia de pagar l'entrada. I per tant, no podien entrar-hi càmeres, no podien entrar-hi res. No. Quan després tothom té un mòbil i fa el que vol. I això per què creus que està passant? En aquest cas ens va fer saber Live Nation que ells estaven molestos amb la premsa perquè no volen que surtin articles on diguin que l'Axl Rose està gras i que ja no canta, no té la veu que tenia abans. No sé, és que és molt ofensiu, quan no ridícul directament, no? Perquè jo no he fet mai cap article dient si està gras o si està prim, no? I no sé qui ha de plantar el periodista musical aquí? Això és un debat, cada vegada el tenim. L'any passat no vam cobrir Bryan Adams, un concert al Palau Sant Jordi, per aquest motiu. Perquè tampoc deixem entrar premsa? No, premsa sí, però fotos no. Fotos no, i a més, em sembla que hi havia unes condicions tipus... s'han d'aprovar prèviament. Qui faci les fotos han de passar per management i direm quines aprovem i quines no. I el Departament de Fotografia al diari van dir que no passaven per això i no el vam cobrir. Però no, ens provoca un dilema cada vegada, perquè, mira, Bryan Adams no cobrim potser no és greu, ha vingut moltes vegades, però si això passa amb Beyoncé a l'Estadi Olímpic o amb Bruce Springsteen, que no ha passat mai, què farem? Direm que no el cobrim també? És una manera de com ha evolucionat el sector musical, també, això? Sí, o la tonteria en el món estrellitis? Ja. L'altre dia em parlava amb el Lluís Hidalgo del País en aquest tema, i ell sempre diu que nosaltres cada vegada els importem menys i fins i tot els molestem ara ja, no? O sigui, perquè ells volen tenir el control del relat, els artistes, les agències de management i de més, no? Clar, llavors... Això només passava amb els polítics. Clar, no, temo que és a tot arreu. Clar. Però quin relat volen controlar? Ja, bueno, és com amb els festivals també, que es poden molestar perquè has publicat una cosa que té un enfocament que és una mica que distorsiona una mica. I que això no t'ha passat mai, diguéssim, no? Bueno, alguna vegada, sí. Alguna vegada t'ha passat. Alguna vegada. Tu diries que hi ha massa oferta avui? Sí, 4.600 nous artistes diàriament que s'incorporen a plataformes de streaming? Sí. O sigui, hi ha tanta gent per escoltar tanta cosa, realment? Ja. A veure, hi ha hagut un salt d'escala de la música en general, de la música en directe, amb estadis i tot això, i de la gravada també, per les plataformes de streaming, que han fet que per primera vegada a la història la música enregistrada sigui gairebé gratis i, a més, amb una oferta descomunal, no? Aquestes xifres a vegades també estan una mica inflades per bots i coses d'intel·ligència artificial, però igualment l'oferta és descomunal i a més es creen moltes estrelles noves. Jo contínuament veig gent que fa 5 minuts que sé qui és i que t'omple el Palau Sant Jordi, no? Estrelles de música urbana, per exemple, és un sector on hi ha un star system totalment renovat. Què creus que busca la gent que et llegeix? O sigui, quan diu, què ha dit el Biancho tot això? Què busquen?
Hi pot haver una barreja de coses, no? Qui hi ha anat, i segurament li ha agradat, una reafirmació, no? De l'acte que ha fet, no? D'haver pagat l'entrada i qui no ha anat, doncs, està una mica informat també, no? De cap on va el signe dels temps amb la música, no? I fins i tot, no sé, m'atreveixo a pensar que fins i tot gent que no està tan ficada en la música a vegades li agrada saber una mica el que passa al món, no? Encara que la música no sigui la seva especialitat, i si és un text que estigui una mica ben escrit o que tingui un discurs o un relat i tal, la meva intenció és intentar ser atractiu per tothom, no? No només per qui ha estat al concert i no només per qui li interessa la música, no? Sí, què no sabem del que implica fer la teva feina? Amb això de la meva feina, l'opinió, diguem-ne, pública sobre el que faig, sempre he tingut els dos extrems. Una és l'enveja de que quin xollo, que vas gratis als concerts i tal. Això als periodistes en general ens passa molt, no? Ja. Clar, com que aneu convidats. Bueno, clar, és que no hauria de pagar per treballar. Sí, sí. Però a l'altre extrem també et trobes i demà has d'anar a aquest concert, et planyo, Dius, bueno, no sé, tu demà t'has de llevar a les 7 del matí, potser jo no, jo què sé, cada professor té les seves coses, no? Part fosca o part ingrata. O part que no ens imaginem, no? De dir, sí, ingrata, potser. Ja. Bueno, tu que ets periodista evidentment ho entendràs, vull dir que hi ha tota una part de redacció, de dia a dia, de pressing, d'estrès a l'hora de fer les coses i tal, que a vegades és una mica dura, pot ser una mica dura. Sobretot ara que hi ha també aquests concerts grans i macrofestivals, hi ha un component físic fins i tot exigent, no? El Primavera Sound, per exemple. Hòstia, haver d'estar allà moltes hores. Unes caminates allà amunt i avall i anar fent la crònica a trams, no? Ara un paràgraf, ara un altre. Hi ha un estrès, una hora en què has de lliurar, no? Ara, a més, amb internet, bueno, tot s'ha fet una mica més també més estressant del que era abans. Clar, és que jo ja ni me'n recordo de com era el paper. No? Fer només paper, clar, era un oasi, allò de pau i de... Era un oasi. Era un oasi, és veritat, que tenies temps per escriure. Hi havia una notícia bomba al matí i és igual, podies acabar l'article, acabar-lo a les 8 de la tarda i no passava absolutament res. Ara immediatament has de publicar a la web i després desenvolupar-ho al llarg del dia, si pots. Clar, ha canviat. I això, bueno, t'hi has d'adaptar i portem uns anys amb això ja. No? I el món macrofestival com el portes? És a dir, ets més d'anar a concerts d'un únic grup o ficar-te en la voràgina de començar al matí i acabar a la nit o a la matinada veient diferents coses? Els festivals jo diria que són per gent més aviat jove. És així, clar. Jo havia gaudit molt de macrofestivals a Anglaterra. Jo vaig començar a anar-hi fa més de 30 anys amb algun altre periodista musical d'aquí, de Barcelona. A Reading un parell de vegades vaig anar i a Glastonbury també un parell de vegades. 92, 93, 94, 95. I anàvem uns quants periodistes d'aquí, el Xavi Cervantes de l'Ara, per exemple, en fi, el Nando Cruz. I ens encantava, a tots ens encantaven els macrofestivals. I ens encantava fer descobertes, veure grups que aquí no havien vingut encara, no? BJ Harvey, abans que vingués aquí, o Björk, o Massive Attack, o Portishead, o Blur, Pulp, era aquella època. I era un moment de gran voracitat i de fer descobertes constants, i era molt estimulant allò. Ara, després, quan ja han passat molts anys, és veritat que si jo ara no em dediqués a això, aniria al Primavera Sound. Potser aniria a veure alguna cosa molt concreta, però no a tirar-me tot el dia allà, no? Ara em parlaves del Lluís Hidalgo, del Xavi Cervantes. Per què hi ha tan poques dones que es dediquen al periodisme musical? Des de fa uns anys n'hi ha hagut més. Hi ha la Marta Salicru, per exemple, que dirigeix Ràdio Primavera Sound. Sí. Hi ha l'Olga Ábalos, que últimament ara veig que escriu menys del que hauria d'escriure, a l'Ara. No, i n'hi ha més, a Rock Deluxe, que ara és web, hi ha moltes firmes noies ara. Però és que, no sé, té a veure amb el que et deia abans, que abans la música era rock, sobretot, i el rock era una cultura bastant masculina, aquesta és la veritat. Sí, totalment. Jo recordo, clar, amb els meus amics i tal, les noies normalment estaven una mica al marge d'això. Escoltàvem Madonna, i vosaltres, Stones i Guns N' Roses i... Sí, i això de buscar discos estranys i d'aprofundir i tal, era un món molt masculí en aquella època. Segurament, ha canviat molt, no? Però venim d'on venim, sí, i això s'ha manifestat d'aquesta manera, és veritat. Hi ha hagut polèmica sobre aquests temes, però... Sí? Sí, fa alguns anys, a Rock Deluxe, per exemple, hi va haver
a xarxes socials, no? Crítiques a per què no hi ha més dones. I el Santi Carrillo, el director, deia és que nosaltres ens teníem encantats que n'hi hagués més, però de les propostes que ens arriben són masculines la majoria. Això fa 10-15 anys. Jo crec que ha anat canviant bastant, de tota manera. Veus gent jove interessada per la feina que tu fas? Per fer-la ells, Sí, el que passa que es troben amb una realitat molt dura. Quina és? Fem-ho evident. Bueno, de que clar, els llocs per fer aquesta feina són limitats i estan copats. A veure, ja era així fa 30 anys, però a veure, jo per exemple, vaig agafar una onada molt bona als 90 en què tota la premsa escrita anava cap a més, no? Va haver una època en què tots els diaris tenien suplements de cap de setmana, de cultura, El País de les Tentacions va ser una mica pioner i tots els altres van venir després. Ara, en canvi, des de fa uns anys, els diaris han anat més aviat a retallar. És així, continguts, no? I a les redaccions va entrant gent, sí, és veritat, va entrant gent i jo hi veig gent amb aquesta intenció i amb aquesta il·lusió de fer coses, no? Però creus que els canals seran diferents? És a dir, jo ho veig amb els alumnes, no? Per exemple, ostres, tenen la possibilitat d'explorar uns canals com YouTube i accedir a fer un contingut que a la nostra època, quan anàvem a la facultat, eren els mitjans convencionals, no? Clar, és que la publicitat a les xarxes es paga molt malament, la gent li costa moltíssim pagar per continguts periodístics, i clar, és complicat. Llavors entenc que han de buscar-se altres coses. Jo vaig estar durant un parell d'anys unes classes a la universitat, a la Central, però veia que en aquell moment, i era el 2016-17, i veia que en aquell moment els nanos que tenien 20 anys en aquella època anaven més ja cap a buscar feines en el món audiovisual i també a l'altre cantó de la indústria musical. El management i aquestes coses. Sí, a treballar darrere de grups, sí, més que de periodisme musical, perquè ho veien ja complicat en aquell moment. Quina relació tens amb els artistes dels que parles? Bueno, depèn molt, clar, aquest és un tema també. N'hi ha uns quants, pel que veig, en el teu món. Sí, no, clar, quan portes molts anys entrevistant a un determinat artista, evidentment, al final es crea també un cert vincle. Pot passar que hi hagi una certa amistat, no? I en alguns casos s'ha creat, i si a sobre, en algun cas concret, estic pensant en dos molt concrets... Els hi has fet un llibre. Els hi has fet un llibre. Com la Maria del Mar Bonet i els Estopa, per exemple, no? Exactament. Llavors, clar, sí, hi ha un vincle i algú pot dir, llavors has perdut la perspectiva, ja, no? No els criticaràs, no? Què hem de fer davant d'això? És que, clar, per una banda és lògic que jo faci aquest llibre perquè jo porto molts anys seguint-los, hi ha una relació, els he seguit un dia a dia, i ells tenen confiança també en que jo conec la seva història. Clar. Per una altra banda, algú pot pensar que soc tou, llavors, quan escric sobre ells, no? Has volgut fer el llibre d'algú i no has pogut? Que hagis proposat i... No, la veritat és que no. El que em va costar va ser Estopa, de fet, perquè els hi vaig proposar com 5 anys enrere i em van dir que no s'hi veien. Ells sempre són molt prudents amb tot el que és la seva projecció pública i no es veuen com a personatges, no? I això de fer un llibre de memòries ho veien prematur. Però quan es va acostar el 25è aniversari van ser ells que m'ho van dir. Oye, esto que me dijiste y tal, podríamos ahora, ¿no? Ha llegado el momento, no? I ho vam fer pels 25 anys i consideràvem que era un punt, no?, de referència com per fer-ho. Qui t'hauria agradat conèixer i no ha pogut ser a nivell personal, sobretot perquè l'has seguit molt a nivell musical, no? Ja, home, Springsteen és un clarament. No has pogut accedir-hi mai? A veure, també és veritat que no he fet una campanya allò a consciència per aconseguir-ho mai. Potser hauria d'haver-ho intentat, almenys més del que ho he intentat. Però clar, és veritat que és un tio que des de fa molts anys dona molt poques entrevistes. I a les últimes crec que, no sé, a Telecinco em sembla que va fer una cosa amb el Manel Fuentes. Que és el seu imitador, qui canta com ell, no, diguéssim. Sí, exacte, no? I després un altre, David Bowie, també. Home. Però aquest també va haver alguna opció alguna vegada perquè no es va arribar a materialitzar i després ja la seva carrera es va com acabar i abans del que tocava i ja no hi va haver més opcions. No? Et veus jubilant-te d'aquesta feina, tu? Una cosa és que et jubilin al mitjà, al qual treballes. Jo et dic jubilant-te tu de fer la feina de crític musical o de periodista musical. Sí. De fet, bueno, és una cosa que comença a estar a l'horitzó, no? Perquè jo he fet 60 anys fa uns mesos, que és una cosa que me la dic en veu alta i encara no me la crec, però és així, no? Per la qual cosa, doncs, jo vull pensar que tinc encara un tram per davant, però
No ho sé, jo crec que és una professió que m'agradaria pensar que la puc continuar fent inclús jubilat o retirat. Vull dir, Home, anant al Primavera Sound o al Sonar, bueno, amb potser... 80 anys. Clar, bueno, no sé si Per què no? ja, però bueno. Mira el Jagger, no?, del de l'escenari. Sí, exacte, no, la Jagger és una cosa sobrehumana, no? És bèstia, sí. Amb 80 i tants, no? Sí, jo crec que és una professió que a més és lògic, no? Jo crec que al periodisme hi ha d'haver també aquest equilibri entre experiència, veterania i joventut, no? Les dues coses hi han de ser en un diari, no? En un mitjà de comunicació. És possible que, és veritat que això també és una por que sobrevola a vegades, no? Si ens posem sincers, no? De dir, algun dia entendran o creuran que soc massa gran per saber llegir fenòmens musicals del moment, no? I això fa que a vegades potser et puguis expressar amb massa eufòria davant d'alguna cosa juvenívola que passa perquè no et titllin de vell. Ja t'entenc. Hosti, clar. És una mica recargolat, reflexió, no, però és una reflexió interessant, aquesta. Però, en fi, això tornem al tema dels prejudicis i tal, no? Quan estem amb ídols juvenils i tal, jo vull també entendre per què fan el que fan i per què això agrada i què passa amb la música urbana i per què aquestes cançons ara no tenen pont, la tornada i les estrofes s'assemblen molt, canvien els beats, canten amb autotune, la veu no és el que era. Bueno, a mi això també em fascina saber-ho, no? I entendre-ho. I la qüestió és això, explicar-ho amb honestedat, no? I esperant que tothom entengui que realment és el que crec jo i el que penso jo de forma honesta, que no estic fent cap postureig per intentar semblar més jove, que seria ridícul, ni que tampoc vull instal·lar-me en l'edat aquesta de tot el que es fa ara, això és vulgar, i la música que molava era de quan jo era molt jove, no? Ja. Això és una cosa que detesto, no? Bueno, doncs que a vegades passa, no? Que la música de la teva època era la millor. Home, visca els 80 i els 90. Sí. Jo sóc d'aquestes. Però... I sóc open-minded, sóc de ment oberta, però realment intento escoltar coses per la repercussió que tenen social i dic, hòstia, ho sento, però jo no em commouen. Jo vull que la música em commogui i em digui alguna cosa, no? I em passa moltes vegades amb grups nous i bandes... Bueno, per això no sóc crítica musical, diguéssim. Et passa el què? Que et commou? No, que no em commou. O sigui, trobo a faltar aquella balada que me la vull posar 50 vegades o aquella... No sé, em costa, no? Et podria dir que pot passar-te amb Coldplay, potser, que és la cosa més similar, que encara aguanta, no? Però intento amb aquests nous formats musicals, hi ha coses que em costen. Ja, però jo crec que amb música pop i de més, realment la que t'impacta quan ets adolescent i jove, això deixa una empremta que dura tota la vida, per sempre, no? Clar, perquè forma part de la teva configuració com a persona, no? Totalment. Tu ets allò, no? T'identifiques, no? Ara, tu parles dels 80 i 90, però si tinguessis 10, 15, 20 anys més, segurament diries el mateix dels 60 o 70, que van ser dècades no pas menor. No, en absolut. Bueno, tu diràs, i tant. Clar, els Beatles, o Bowie, o Dylan, no? Absolutament. Escolta'm, si ara haguessis de dir-li a algú què hauria de tenir o fer per començar a fer el que tu has fet, cap on, com ho he de fer, no? Sí, a veure, jo crec que primer t'ha de sortir de dins, has d'haver llegit molta premsa musical i molts articles de música per tu també cultivar-te, entendre els codis, desenvolupar el llenguatge propi i després insistir molt i perseverar i anar provant, encara que al principi costi molt, que no et facin ni cas, etc. No? I hi ha una cosa també que ara també se'n parla força, no? Que també genera una certa fractura generacional que té a veure amb el paper que la feina juga a la teva vida. No? Jo veig que la gent molt jove ara fan anar un discurs segons el qual la feina no ha de ser el centre de la teva vida. N'hi ha molt d'això, I això es diu molt ara, i jo penso que si jo hagués fet això, jo crec que no m'hauria anat bé, no? Que facin el que vulguin, però... O sigui, està bé perquè, per una banda, han crescut reivindicant molt els seus drets, i això és molt important, no? Jo ho veig a la facultat, però també un dret que vol dir, jo el cap de setmana no vull fer beca, saps? I dius, ojo, perquè el periodisme és non-stop. Clar. I crec que això és molt important, no? I després això de que jo la feina que faig no em defineix com a persona. És una cosa que faig només unes hores per guanyar uns diners, però jo sóc una altra cosa. Bueno, no sé, clar, jo potser represento tot el contrari d'aquesta idea, no? Perquè la meva feina ha sigut la meva vida. Totalment barrejat. I jo no sé el que és desconnectar, ni al cap de setmana, ni a l'estiu. Sempre estic una mica això, més soc freelance de tota la vida, en fi. Clar, jo crec que aquesta és una pauta que no la veig clara. Jo crec que la feina, si tu vols que vagi bé, a no ser que siguis un geni, o que tinguis molta sort, la feina l'has de posar al centre de la teva vida perquè et vagin bé les coses, jo diria, I diries que hi ha el concert de la teva vida? El concert de la teva vida existeix? El concert de la meva vida? El concert de la meva vida?
Doncs aquí hauria de dir que és el primer. Sí? Sí, perquè clar, I quin va ser? la primera vegada que vas a un concert de rock, una cosa gran, a la Monumental, amb el grup que portes uns anys, que llavors semblen molts però que no són tants, perquè en realitat són 2 només, però com ets tan jove, 2 anys és molt de temps. Any 81, 3 de juliol, plaça de Toros Monumental, Ritchie Blackmore, Rainbow, això era el guitarrista de Deep Purple, Sí. amb UFO i Def Leppard, un triple cartell d'una aquelarre de rock dur, de hard rock. Déu-n'hi-do. Tenia 16 anys i... Sí, I aquest encara continua sent el concert de la teva vida. Bueno, a veure, n'hi hauria moltíssims. Segur. Moltíssims, no? Però jo crec que com el primer, aquell primer t'impacta molt. Sí. No sé, vas arribar a veure algú que t'hagués agradat veure i no va poder ser perquè, jo què sé, es va morir abans de que vingués? O... Dels 80 tinc una petita llista de traumes. Sí? Els Clash, per exemple, que em vaig perdre el Bob Marley, Home. els Smiths, Queen amb Freddie Mercury? Queen amb Freddie Mercury, però jo no he sigut mai molt fan de Queen. No eres molt queenero, eh? Els veia una mica impostors i una mica xacateros. Sí? I Això de que canviessin tant d'estil i tal, i no m'acabaven d'arribar tant. Però bueno, els podia haver vist algun cop, l'últim, sobretot el 86, però me n'anava de viatge, de vacances, i no va poder ser. I va ser l'última gira. Clar, hosti. Acabem, eh? Encara compres música? O ja és de plataforma sempre? Sí. No, tot. Spotify ho tinc obert tot el dia i hi ha molts discos físics que tot i tenir-los ho escolto a través de Spotify perquè és més ràpid que haver-me d'aixecar i anar a buscar el disc i posar-lo, no? Clar. O sigui però continuo comprant discos, sí, en rebo i en compro també, tot i que ara intento també no acumular més ja, perquè... Però bueno, és inútil, continuar creixent tot, i a més creixen els llibres de música, perquè es publiquen molts llibres de música últimament. Hi ha públic per llibres de música? Tu n'has fet moltíssims, molts. Quants n'has fet? Més de... Sí, potser sumant-ho tot, potser uns 30. Uns 30. Amb tota la informació que hi ha avui dia sobre fòrums de determinats grups, artistes, diries que un camí a recórrer també és el del llibre d'artistes musicals o no? Sí, però per fer-los, vols dir? Com a una via professional? Encara avui? Sí, de fet hi ha un boom de petites editorials i de llançaments de llibres de música. El que passa que són tirades petites, i no és una cosa com per forrar-te. Tret que facis una cosa d'un artista molt important, molt potent, i que l'artista col·labori en la promoció, per exemple. Sí, que dir, estic disposat a explicar-t'ho tot. Clar, bueno, això és l'ideal. I si explica una cosa que no ha explicat mai, ja és el màxim. Sí. Però sí, jo l'evolució que he seguit de tota manera era... Jo havia fet bastantes biografies als anys 90 d'artistes de rock. Era l'era per internet encara. Clar, llavors la informació era valuosa perquè no et podies trobar fàcilment, no? I havia fet Pink Floyd, Nirvana, Björk, molts... Deep Purple, no? No, sí, més tard. Sí, també, sí. Però des de fa uns anys he fet Maria del Mar Bonet i he fet Estopa perquè crec que té més sentit fer llibres amb artistes que tens a mà i que no competeixes tampoc amb altres llibres britànics, americans. Clar, jo què sé, fas un llibre de David Bowie des de Barcelona i pot estar molt bé, però un periodista del Guardian de Londres pot fer el llibre sobre David Bowie que l'ha entrevistat 50 vegades, que va estar a casa seva... I potser no té molt de sentit ja competir amb això, no? Acabo. Quina cançó has escoltat avui? L'última cançó que has escoltat avui? He escoltat avui... Doncs he escoltat uns cantants que actuen aquests dies al Share Festival, que són de música pop electrònica d'última generació, gent que ve d'OT i d'Eufòria. Ah, sí? Lluís Sánchez, Violeta i Denna, que no són allò, en principi, la meva tria personal, però que és una qüestió de feina, no? O sigui, els has escoltat per un tema de... Per haver parlat amb ells. I per plaer? Has escoltat alguna cosa per plaer, avui? Que no tingui a veure... No, avui no. Encara no. No renuncio a fer-ho. Hi ha un bon moment per escoltar música? Un bon moment? Al dia? Més aviat vespre-nit, diria. Perquè durant el dia no parar. De mails, de whatsapps i d'interferències de tot tipus. Doncs ja està, Jordi, gràcies. Bé, hem fet una repassada bastant notable. No, hem fet una bona repassada, però clar, n'haurem de fer una altra entrevista per poder explicar moltes altres coses. Però t'agraeixo molt que hagis estat aquí. Molt bé, a tu. I que hagis il·lustrat i il·luminat els futurs crítics musicals. A veure si en surten, tant de bo. Segur que sí. I crítiques. I tant, i crítiques, ara ho has dit.